Comences tu? Vale. Dama de nit, no voldria mitjar-vos, però he pensat que sou la meua mort quan al cafè us vaig veure asseguda amb el marit i no massa distreta. Des d'un racó us vaig veure de sobte. No vaig poder deixar ja de mirar-vos. La meua mort és una mort burgesa, blanca de carns i freda d'entrecuts. És una mort ordenada i altiva. S'alça del llit al temps que la criada. No deixa res sense la seva cura. Va revisant els racons de la casa, mirant si hi ha pols damunt les cadires. Sol sis de nit algun dissabte que altre, i no més pren llet i un dit de cafè, car el cafè la sol desvetllar massa. Dama de nit, que el vostre esguard altiu vareu besar pel quartet i les pautes, negligentment, sense cap de tendresa, creuant les mans bogament al baix ventre. La meua mort té vostra encarnadura. La meua mort és com vos de fidel. La meua mort m'ho és de tant honesta. Car no hi ha res més fidel que una mort. La meua mort se'n ve a mi amb totes bandes, exactament com vos amb el marit. Complim només un deure, com feu vos. Exactament un deure conjugal. Molt bé.